últimament apareix més poetes que en altres ocasions, entre altres raons perquè tenien aquella aportació principal de fins a dos textos importants de Joan Soler i Amigó, i teníem pendent de fer una versió que a nosaltres ens acontentara de veritat del nostre amic, poeta, admirat, Marc Granell. Després, Josep Piera, que havia fet aquelles versions dels àrabs valencians, té un poema preciós, una versió preciosa d'Ibn al-Habana, un poeta de Dénia del segle XI, que es diu Panegíric. Per cert, que aquest poema es va completar la cançó amb text de Joan Soler Amigó, o sigui que hi teniu un parell de figures en un mateix tema. I després una amiga nostra, Rosabel Gumbau, de Borriana, que fa molts versos i estava experimentant amb tot això de les mètriques, i li van dir un dia: series capaç d'escriure-nos unes seguidilles, unes estrofes de seguidilles, perquè, com explicava algun dia, les seguidilles són un gènere que no s'ha cuidat molt, la seva creació al País Valencià. S'han utilitzat sempre les velles i repetitives, i ara, per apostes en aquest disc, n'hi ha 2 peces basades en seguidilles i totes amb lletra nova. Que una vegada pomes i raïm, figues i castanyes, era un pare i una mare, pomes i raïm, figues i castanyes, de Bolívia o del Gabón, pomes i raïm, figues i melons, que